Bona vesprada. Comencem amb el plenari que està convocat per al dia d'avui. L'absència dels regidors que falten no està justificada, no han comunicat la seva absència, ni del regidor del Partit Popular ni de la regidora no escrita. Per tant, els tres representants, comencem amb el plenari. Com a punt primer de l'ordre del dia està l'aprovació de l'acte de la sessió extraordinària urgent del 28 d'abril del 2019. L'acte ja s'ha enviat als regidors i ja directament passem a la seva aprovació. S'aprova l'acte? Sí, s'aprova. Com a punt número segon és l'aprovació del Pla de Prevenció d'Incendis Forestals. Com ja havíem comentat en altres plenaris, de fet vam fer una presentació pública del pla abans de passar al plenari, per si algú dels assistents tenia que fer alguna indicació, alguna qüestió que calia tindre en compte dins del pla. El pla ja es va acabar de redactar per part del tècnic que ha estat desenvolupant aquesta tasca i ara el pròxim pas era aprovar-lo en plenari. El pla tenim així, és aprovar-lo en plenari i ja enviar l'aprovació del plenari a la conselleria per tal que la conselleria definitivament aprovi el pla. El pla és algo obligatori per a tots els ajuntaments que tenen terrenys forestals. Era algo que l'Ajuntament encara no tenia, vam demanar una convocatòria, una subvenció per a poder-lo desenvolupar, se'ns va aprovar i ara, una vegada ja està redactat, el proper pas és, com estic comentant, aprovar-lo pel plenari de l'Ajuntament de l'Orxa i enviar-lo a que Conselleria definitivament ens aprova el pla, que ja l'han revisat i tenen tot, ens han donat el seu vistiplau. Possiblement es demora l'aprovació per part de la Conselleria perquè ara estan rebent molts plans de prevenció d'incendis que tenen que aprovar, com ells van treure una convocatòria per a la redacció de plans. Possiblement es demora, però nosaltres tenim l'obligació de tindre el pla aprovat pel plenari i després ja ells ja diran. Per tant, simplement és dur a terme l'aprovació del Pla de Prevenció d'Incendis Forestals, que després, dins del pla, es dictamina de quina manera tots els anys tenen que anar efectuant-se mesures per a complir amb aquest pla. No és simplement tindre el pla, sinó que després n'hi ha que anar revisant tota una sèrie de mesures de forma anual per a mantindre el que és el terreny forestal en bones condicions i d'aquesta manera previndre els incendis, que és la finalitat d'aquest pla. Procedim a la votació del segon punt. S'aprova el Pla de Prevenció d'Incendis Forestals? Sí, s'aprova. Després, com a punt tercer, és donar compte dels decrets d'alcaldia des del dia 2 de maig de 2019 fins al dia d'avui. La majoria de decrets són decrets de pagaments que s'han estat fent durant aquest mes. N'hi ha algun rebut, modificació del padró i sobretot algun pagament que s'ha estat fent durant aquest mes. Ja també hi ha alguna llicència d'obra, modificació del padró, com he dit, i res, sobretot pagaments que s'han estat efectuant durant aquest mes. I els regidors ja han rebut també el corresponent llistat de decrets. Si algú vol consultar-ho, com sempre, està així a la vostra disposició i per tal de no llegir tots els decrets, passem, com simplement és donar compte, s'explica, si algú vol comprovar el llistat de decrets, allà està a la vostra disposició, i ja passem al punt quart, que és donar compte de la liquidació de l'any 2018. Ara a les 5:30 hem tingut la Comissió Especial de Comptes per tal de veure la liquidació i aprovar la liquidació del 2018. Una vegada aprovada la liquidació del 2018, n'hi ha que procedir a donar compte del plenari de la seva aprovació i això és el que ara mateix també anem a fer. Si voleu us explique un poc ràpidament la liquidació està ahí. No la porta, era donar compte del decret. Simplement explicar-vos que la liquidació hi ha una sèrie de despeses que tindran que anar incloent-se en els pressupostos dels anys propers
perquè han quedat fora de pressupostos d'anys anteriors. Per tant, hi ha una quantitat que n'hi haurà que anar consignant en els pressupostos dels anys posteriors per a que aquesta quantitat quedi ja liquidada i d'aquesta manera netejar la liquidació que encara continua així negativa i que això ja s'explicarà amb més detall. Per tant, simplement és donar compte d'aquest punt quart i ara passem al punt cinquè, que és la ratificació del decret d'alcaldia 2019/58 de 9 d'abril del 2019 de sol·licitud de subvencions per a la direcció facultativa i coordinació en matèria de seguretat i salut. Simplement explicar-vos que dintre de les obres financerament sostenibles que vam sol·licitar enguany, algunes de les quals ja s'han executat i una encara falta executar-la i ara us explicaré, la Diputació d'Alacant va traure una convocatòria d'ajudes per a finançar el que és la direcció facultativa i la coordinació en matèria de seguretat i salut d'aquestes obres. La direcció de les obres en funció de l'import d'una obra sempre és obligatòria, de la mateixa manera que tindre un coordinador en matèria de seguretat i salut, pel que pugui passar. Com que les obres financerament sostenibles no podien finançar aquesta direcció d'obra i aquesta coordinació de seguretat i salut, se'ls va demanar a la Diputació que traguessin una convocatòria específica per a poder pagar això i d'alguna manera que els pobles de menor població no tingueren que aportar en fons propis aquest cost. La Diputació va treure aquesta convocatòria i nosaltres el que hem fet ha sigut demanar la convocatòria per a que d'aquesta manera no ens costi diners al poble la direcció de l'obra i la coordinació de seguretat i salut i ho assumisca la Diputació. Per tant, simplement dir-vos que hem demanat 3 de les 3 obres que van executar-se o que ja s'han executat dintre d'aquesta convocatòria d'obres financerament sostenibles. Una és la millora del parc de l'amfiteatre, que això ja està finalitzada, són els banys que hem fet allà en l'amfiteatre. La direcció de seguretat de l'obra i la coordinació de seguretat i salut ascendeix a un total de 1.911 euros. Després, la renovació i la millora de l'enllumenat públic, que com heu vist ja la majoria dels carrers estan canviats. Esta setmana els adjudicataris de l'obra no podien vindre perquè tenien uns quants dies de vacances, però a partir de dilluns que ve ja continuen i ja finalitzen totes les faroles d'enllumenat que falta per canviar i ja es donarà per finalitzada també l'obra. La coordinació i la direcció d'obra ascendeix a un total de 2.379 euros. Després, l'última de les obres financerament sostenibles de l'any 2018 que falta executar i que s'executaran els pròxims mesos, no s'ha executat perquè hi ha hagut que fer un canvi en el projecte perquè faltava contemplar una qüestió que ara us comentaré, és l'adequació de les infraestructures esportives. Dins de l'adequació de les infraestructures esportives n'hi ha 2 actuacions a executar. En primer lloc, la reparació de la coberta del poliesportiu. Com sabeu, la coberta del poliesportiu està prou deteriorada, ha anat corroent-se el que és el ferro amb el pas del temps. N'hi ha que fer alguna cosa per a que no continuï deteriorant-se, n'hi ha que aplicar un tratament i n'hi ha que posar-li pintura per a que no continuï corroent-se. I després, en el gimnàs municipal, el projecte que tenim és de fer un espai multiusos. Com sabeu, així a l'Oxa, quan fem qualsevol tipus de celebració, no tenim un espai que complisca totes les condicions de seguretat, amb eixida d'emergència, i per tant les llicències d'activitat dels locals, tant del gimnàs com en aquest cas de la Casa del Poble, que són els 2 locals que sí que tenen llicència d'activitat, no es poden fer esdeveniments com alguna celebració per part d'alguna fila i per tant moltes vegades estàs limitat per a poder fer aquest tipus de celebracions o tens que fer una assegurança que cobrisca aquest tipus d'acte perquè d'alguna manera si després ocorre alguna cosa, com que la llicència d'activitat no et dona permís per a fer això, la responsabilitat podria recaure sobre l'Ajuntament. Per tant, el que es vol és millorar el que és l'espai de l'amfiteatre, donar-li aquesta eixida d'emergència, donar-li aquesta eixida d'emergència,
pegar-li una maneta de pintura, substituir les il·luminacions que hi ha dins per il·luminacions LED, al mateix temps canviar també les il·luminacions de la pista esportiva per a que siguin de baix consum i en definitiva millorar tot l'espai i al mateix temps tramitar el que és la llicència d'activitat per a poder fer altres activitats dins del gimnàs a les que actualment estan contemplades. I aquest projecte és el que falta executar, les dues parts, la millora de l'estructura i la del gimnàs, i ara mateix en aquesta convocatòria el que hem demanat és, com us estava explicant, la direcció de l'obra i la coordinació de seguretat i salut, que són 3.734 euros. En total, 8.025 euros per tal de poder subvencionar els costos derivats d'aixes obres. I simplement és ratificar el decret que es va fer per a poder demanar la convocatòria, s'ha de passar per plenari i ara mateix és dur a terme la seva ratificació. Es ratifica aquest decret? Sí, es ratifica. I després el punt 6è i 7è és l'aprovació de dos models que n'hi ha de declaració d'activitats i de béns i el model de causes de possible incompatibilitat dels regidors, que ara, com sabeu, la corporació que finalitza aquesta legislatura té que declarar altra volta els seus béns i per tant, la corporació que prenga possessió el proper dia 15 també tindrà que declarar tots els seus béns per a que quan finalitzi la legislatura tornar a declarar aquests béns. I al mateix temps un model de causes de possible incompatibilitat del regidor. I el que passem a aprovar tant en el punt 6è com en el punt 7è és l'aprovació d'aquests models que s'enviaran a tots els regidors per a que ho plenen i per a poder tindre constància d'aquestes possibles causes d'incompatibilitat i al mateix temps de la declaració d'activitats i béns de cada regidor. Per tant, passem a la seva aprovació. S'aprova el punt 6è, que és el de la declaració d'activitats i béns dels regidors, i el punt 7è, que és l'aprovació del model de causes de possible incompatibilitat dels regidors. S'aprova? I estos són els punts que n'hi havia per al plenari del dia d'avui. Comentar-vos el que ja us he anomenat, de les il·luminacions que a partir d'esta setmana que ve ja finalitzen, el projecte que estava comentant de l'amfiteatre del gimnàs que s'executarà posteriorment perquè n'hi havia que fer la modificació que no estava contemplat en el projecte, l'eixida d'emergència i és algo necessari. Per tant, ara mateix està procedint-se a aquesta modificació del projecte. Ja n'hi ha una empresa adjudicatària perquè ja es va publicar en la plataforma de contractació de l'Estat i les ofertes que es van presentar ja es va fer la licitació. I informar-vos que avui mateixa el conseller d'Educació ha signat una ajuda dins del pla edificant que vam demanar mesos enrere per a millorar les infraestructures de l'escola. Avui el conseller ha signat ja la delegació de competències i l'Ajuntament de l'Otxa rebrà aproximadament 100.000 euros per a millorar el que és la infraestructura de l'escola. Canviar la climatització, posar aires acondicionats, millorar la calefacció de l'escola, acabar el mur que separa l'escola dels jubilats, que sabeu que ara mateix està en unes valles que no estan de bona manera, canviar els grifos i les cisternes, canviar tota la il·luminació de l'escola, fer un magatzem també, que és una cosa que es va sol·licitar dels mestres, i avui mateix el conseller ha signat aquesta delegació de competències i ja en breu ja decidirà la notificació de l'Ajuntament i ja després n'hi haurà que traure els plecs de condicions i procedir a tota la licitació de l'obra, que això ja en els pròxims mesos és una qüestió que caldrà fer. I ja per la nostra part, això és la informació que volíem donar-vos. Si teniu alguna qüestió que dir o alguna pregunta que fer, com sempre, ara és el vostre moment. En el gimnàs tenies i no hi havia d'urgència per així? Ara mateix no n'hi ha. I
no s'aprova un projecte. No, el projecte està aprovat, el que passa és que tu tens una llicència d'activitat que sols et permet anar-hi a realitzar determinades activitats, és a dir, anar-hi a fer gimnàsia. Això sí que està contemplat. Però fer un sopar de cap d'any, fer una celebració que no es contempla en aquesta llicència d'activitat, no pots fer. I això hi haurà unes portes d'emergència. Amb aquestes portes d'emergència i amb la llicència d'activitat que es tramitarà es podran fer més coses. La idea que n'hi ha és de fer un espai multiusos, que és una cosa que sí que fa falta, perquè no n'hi ha ningú espai on no es fer aquestes coses. Doncs bueno, si no teniu més que dir, gràcies per la vostra assistència i ja simplement dir-vos que a la corporació actual ens queda un últim plenari que simplement és per a aprovar l'última acta, que aquesta serà la d'este plenari, que es farà el dia 12. Dia 12? Sí, però simplement per aprovar l'acta d'aquesta sessió. I el dia 15 és el canvi de... I el dia 15 és la presa de possessió dels nous ajuntaments. Molt bé. Bueno, Gràcies per el que s'ha aconseguit i esperem que sigui igual.